150 persones s'han concentrat al carrer de les Moreres de Maó per expressar el seu rebuig a la guerra de Síria i exigir la fi del conflicte. La concentració ha estat organitzada per la plataforma Benvinguts Refugiats Menorca, que s'ha adherit d'aquesta manera a les accions convocades a algunes de les principals places del país. Els manifestants s'han embenat els ulls amb una cinta negra mentre sonaven sorolls de bombardejos i sirenes i han cridat en veu alta «No estem secs». Sabem que hi ha molts d'interessos per fons i és molt complex tot el tema dels bàndols. Llavors, nosaltres ens posicionem neutrals, no som de cap bàndol, només estem a favor de les víctimes, de la població civil, que és la que està patint tot i la que està provocant una crisi humanitària com des de la Segona Guerra Mundial, que no la veiem així.